A les zones turístiques fan feina contrarrellotge als hotels que estan en obres per poder obrir aquesta temporada turística. Ho hem vist avui de matí a Magaluf, on Malià preveu obrir dia 1 de juny un hotel de 4 estrelles. Compte enrere per a l'obertura del nou hotel de Malià a Magaluf. És aquesta infraestructura en obres i, baldament a simple vista no ho sembli, està previst que obri les portes l'1 de juny, d'aquí a un mes i mig. Este proyecto es la última pieza de una reforma de unos 11 hoteles que hemos hecho en la zona. L'hotel serà de 4 estrelles i tindrà 270 habitacions. El projecte inclou, a més, dues piscines suspeses a l'aire. Seran transparents i estaran aquí, entre els dos edificis, on, com veus avui, s'han estat col·locant les peces de l'estructura que les ha de suportar. Són les piscines suspendides. Creemos más grandes desde luego en España y seguramente en Europa. Es un proyecto muy novedoso, pero nos permitía combinar un poco las diferentes necesidades del edificio y también dar pues una más espacio abierto abajo. On hi haurà un centre comercial i un aparcament soterrat amb 200 places. Tot plegat, un exemple més, ha dit el Balda de Calvià, de la reconversió d'una de les principals zones madures de les illes. El proceso está en marcha, el proceso no tiene marcha atrás y confiamos y deseamos que muy pronto completemos este cambio de Magaluf, que desde luego ya hoy es un modelo de reconversión y empieza a dejar de ser una noticia de excesos. Les millores hoteleres apunten i contribueixen. La cadena mallorquina Zafiro ha fet una inversió de més de 70 milions d'euros en els darrers dos anys, reformant l'hotel que ja hi tenia i construint de bell nou l'únic 5 estrelles de la zona. Anar cap a una línia de 5 estrelles que creiem que se sona a poc ho anirà aconseguint a través de les inversions que estan realitzant les diferents empreses a l'àrea. Aquesta temporada han pujat de categoria de 3 a 4 estrelles, 3 hotels de Palmanova i Magaluf. Un mes ho ha fet de 4 a 4 superior.